Tenien una petició que es feren al garatge d'unitats mòbils que m'ho han denegada. Els seus treballadors que no es donen les instal·lacions adequades per a que puguem expressar-nos amb normalitat. És a dir, volen fer-ho fàcil, rebaixar-nos els sous perquè l'últim any que conste, en cas d'aplicar-nos un ERO, siguin menys diners i que damunt la indemnització quede reduïda fins a una ridiculesa absoluta. Estan fent tres accions paral·leles la direcció i la Generalitat. Modificació de llei de pressupostos per anul·lar el nostre conveni col·lectiu, intenció i posada en marxa d'un ERO per a netejar la plantilla i tractar-nos com si fórem només costos i no estiguem fent el treball i donant el servei a la ciutadania dels tres canals de televisió i dels dos de ràdio que emetem en aquests moments, com si això no valguera per a res, com si fos una qüestió només econòmica a la que s'haguera de donar resposta a la crisi. Sí, home, encara que tenen estos el pes que aguanten si passen. Per tant, diguem que o se'n va Caraba o nosaltres no continuem treballant perquè aquest tio presenta la seva dimissió. Caraba dimissió! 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 Fàcil dimissió! Refàcil dimissió! Refàcil dimissió! Refàcil dimissió! Refàcil dimissió! Refàcil dimissió! Refàcil dimissió! No van actuar en les nostres vides sense pagar un tribut. Tindran que assumir que els ciutadans, els treballadors de dins de Radio Televisió Valenciana i de la Comunitat Valenciana no estem disposats a suportar que ens furten els diners, que facin negocis fraudulents i que després ho tinguin que pagar els serveis públics, la sanitat, l'educació, Radio Televisió Valenciana. Anem a canviar la política i la forma de fer la política. Anem a vigilar el que fan els gestors. No anem a ser borregos que anem a estar patint els seus desmans. El que ha passat ha sigut perquè tots hem sigut confiats i bondadosos, però això s'ha acabat.